Avui celebrem aquesta jornada de portes obertes, que bé, no cal dir que és una de les que més il·lusió ens fa de tot l'any, ja que tenim l'oportunitat, per una part, de mostrar a tota la ciutat les activitats que fan el nostre alumnat. Estem oferint concerts des de les 11 del matí, treballant des d'unes hores abans perquè això pugui ser. Està previst que es tanqui aquesta nit amb el concert de l'Orquestra Simfònica.